senyora Coco Comín, pregonera de la Festa Major d'avui, amics i amigues, veïns i veïnes, estem de Festa Major. Avui iniciem la Festa Major de Valldoreix de l'any 2008. Una festa diversa, plural, plena d'activitats i participació de les nostres entitats cíviques, culturals i esportives. Una festa a la que la nostra entitat municipal, especialment des de les vocalies de cultura, d'esports, de comerç i d'obres i serveis, han treballat amb entitats i associacions de veïns amb un sol interès, amb un interès comú, que la festa sigui el màxim de lluïda possible. Avui divendres 12 de setembre ha arrencat la Festa Major de Valldoreix 2008 i ho ha fet amb una pregonera de luxe, la valldoreixenca i coreògrafa Coco Comín. L'oportunitat d'expressar el que sento per Valldoreix és per mi un honor. La meva família i jo, com d'altres famílies, ens vàrem establir aquí, en el barri del Mas Roig, fa 15 anys, fugint de la ciutat. I el que en principi creia que seria una complicació a l'hora d'anar a la feina, de portar fills que llavors encara eren adolescents a l'escola o de subministrar la intendència de la casa, de cop, d'un dia per l'altre, es va convertir en un autèntic plaer. I us diré per què. Perquè llevar-se al matí a Valldoreix t'omple de serenitat cada dia. Contemplar una posta de sol és un acte únic. Dormir amb silenci renova l'esperit. Comprar en els petits establiments productes de qualitat i amb un tracte personal i exquisit és un luxe. Tinc la certesa de que a Valldoreix tots nosaltres hem descobert el tresor més preat de l'ésser humà, que és trobar un lloc, el teu lloc en el món. És per això que m'he convertit en una gelosa del meu poble. El pregó d'enguany ha estat amenitzat pel grup de Big Jamboree, que ha tocat peces clàssiques del blues, del swing i del jazz. Valldoreix, Montserrat Turu i a Josep Puig, vicepresident, han animat a tots els valdoreixencs i valdoreixenques, així com a tots els ciutadans dels voltants, a participar a la Festa Major d'enguany, que coincideix amb el 50è aniversari de la creació de l'MD.